passejo, mira com passejo. Oh, quina curiositat. Què és això? Oh, hola, nena, et falten diners? Doncs mira, fama, amics, vitalisme. T'ho solucionem tot de tenir la convergència amb aquest sistema. On vas amb aquest ninot? A la teva edat ja hauries de tenir un bon mòbil, collons, que et portin al portal de l'Àngel, hòstia. Vergonya, home. I aquest llibre? Ho vés a comprar un portàtil, home, me cago en Déu. Que no vas passar per la pista de gel, tu, aquest Nadal? Vitalisme. La idea és que després compris roba en aquesta ciutat del consum i del turisme que ens estem muntant, eh? No! No! Corrupció, no! Tires patines, no! No et resisteixis, perquè és impossible aturar-ho, entens? Uneix-te al nostre sistema insostenible i desigual. Que, com que és tan desigual, doncs ja és igual, doncs... Uneix-te al rotllo neoliber, ets? Ja veuràs com les coses estan anant molt millor. Que t'he dit que no! T'he dit que no vull sentir res, m'agafo el meu ninot i el meu llibre no et vull veure mai més. Tries, patines, molt!